Benvingudes a El Context, una conversa sobre llibres entre amics. Bon dia, Marta. Bon dia, Andrea, què tal? Hola, oients, com esteu? Feia molt de temps que no gravàvem, Andrea? Sí, però és que hem tingut moltes notícies. Si ens seguiu a les nostres xarxes, recordeu que en Instagram som el.context. Haureu vist, sabreu, que hem tingut un projecte prou xulo, i bueno, volem contar-vos un poquet d'això i del que parlarem allí. I és que hem fet el nostre primer club de lectura. Estàvem prou emocionades, han sigut uns mesos intensos perquè a més hem tingut moltes coses entre mans i ens hem clavat en això del club i la veritat que va estar guai, va estar guai. Va estar molt guai. Va ser una oportunitat que va sorgir. Teníem un poc la idea i teníem les ganes de fer-ho, però va sorgir així per part del local en el que ho vam fer i es van llançar, no? Es vam atrevir. L'únic que teníem clar era el llibre. Sabíem que havia de ser Hamlet, que avui parlarem un poc del llibre, aprofitarem per a les persones que vos vau perdre esta meravellosa experiència de vindre al nostre club de lectura. Vos contarem un poquet, parlarem un poquet del llibre, avui basarem un poquet l'episodi en això. Sí, vam triar Hamlet perquè les dos l'havíem llegit ja prèviament. Es pareixia que era un bon moment perquè s'havia estrenat justament la pel·lícula, crec que Nadal va ser, i pensàvem que era un bon moment com per a llegir-lo. També podem parlar un poc de la pel·lícula, encara que no va ser el centre de la conversa, i va ser el llibre llegit per el primer dia. Jo crec que va estar guai. Pues imagineu-vos, allí estàvem, Marta i jo, supernervioses, començava a vindre la gent i vam tindre molta sort perquè totes les nostres convidades, jo ho dic en femení perquè eren dones, totes les que vingueren, que per cert, els nostres oients masculins també us podeu animar a vindre als nostres clubs de lectura. Exacte, també esteu convidats. I res, va estar molt bé, totes van participar moltíssim. La gent va portar idees superinteressants, que de les que ens farem un poquet ressò així avui també en l'episodi, per a parlar de tot això. Sí, hi havia diferents punts de vista, que això també està guai, no estar totalment d'acord en el que pensava sobre el llibre, sinó debatre, que és un poc l'objectiu d'aquest tipus de converses, i crec que va ser un ambient molt Molt còmode, sí. molt còmode. I jo crec que també, no sé, a mi em va agradar molt perquè de vegades tu llegeixes el llibre. Jo és que, bueno, sabeu, no sé si ho sabeu, perquè no sé si ho he dit així en el nostre podcast, però a mi és que jo estic enamoradíssima de Maggie O'Farrell. Aleshores, per a mi va ser molt fàcil, en realitat, este club de lectura, perquè m'encanta. L'autora m'encanta els seus llibres, m'encanta com escriu, i no sé, em vaig sentir molt a gust parlant del llibre, contant, perquè no sé, m'emociona, la veritat. Probablement si haguem triat un altre llibre que t'emociona un poc menys, costa més. Però quan t'emociona tant, és que no sé, m'agrada tot, m'agrada la traducció, m'agrada com escriu, m'agrada absolutament tot. Va ser xulo compartir-ho amb altra gent, perquè de vegades quan llegeixes una cosa així vols estar constantment parlant d'ella. Com tiene l'espai per a fer-ho. Sí, i això va ser el primer. Ara, en el pròxim que tindrem, que és un llibre que no havia llegit prèviament, volem, perquè pot ser que ens agrade, pot ser que no, però també... Jo ja estic acabant-me'l, Sí, jo també, però també està això, no? Com triar un llibre i dir que si t'ha agradat o no, i ser sincer. Ahà, Això. que encara esteu a temps. El llibre l'hem anunciat ja per les nostres xarxes. És Encantado Bingo, Sí, de l'Anna Caduco. ahà, que també està ara molt de moda, així que, si voleu, animeu-vos a participar, que encara podeu. Sí, mireu en el nostre Instagram, està tota la informació. I bé, Marta, parlem un poquet de Hamlet, anem a fer un poquet... hem decidit això perquè fa temps que volíem parlar d'un llibre en conjunt i justament este l'havíem llegit les dos i sé que els que no ho poguereu vindre esteu plorant i així que així vos contem un poquet sobre Hamlet. Sí, volíem dir que normalment no anem a fer així a tots els capítols, no va ser... Correcte, no espereu que l'altre siga el de Encantado Bingo. Si voleu saber sobre ell, ja sabeu el que heu de fer. Jo podria estar parlant eternament. Bueno, si vols, pots començar a dir tu també un poc. Com descobriries, jo crec que com descobriries el llibre, perquè Ahà. me'l recomanares, entonces no, necessito saber com el descobriries tu i un poc la teva opinió. Bueno, aquesta és una història superxula, prou interessant, la veritat, i és que, res, pues és com molts dels llibres que descobrisc, sempre són regals, o teus o del meu germà. Este va ser del meu germà. I
el meu germà me regala, jo no la coneixia, això que te conté ja fa prou, no sé de quin any és el llibre, no sé si és del 20, Sí. però jo ja fa prou temps que l'he llegit, segur fa 3 o 4 anys. I, i res, i el meu germà em diu: "Mira, t'he agarrat este llibre", ella encara no era molt coneguda ací, "perquè vaig anar a una barra de sushi a Madrid i total, que la persona que tenia al costat perquè tu saps que en les barres pues, parlen en el que està allí cuinant i això, i diu, la persona que tenia al costat resulta que era escriptora i estava allí en anglès parlant del llibre i tal, vaig parlar amb ella, no sé què, i resulta que havia escrit Hamlet. I dic, me'n vaig a la llibreria a comprar-li-lo a la meva germana i a regalar-li. I resulta que ni més ni menys que el meu germà parla amb Maggie O'Farrell, la meua ídol des d'aleshores. I el tio no li demana un autògraf ni res, clar. Que Una fort. foto ni res, bueno. Res, però imagina que fort. I així és com la vaig conèixer, o sigui que jo ja és de la meva família, vamos, la Maggie. Però i ell no se'l va llegir, directament el regala. Sí, me'l va regalar. Jo crec que no, el meu germà no l'ha llegit. No l'ha llegit. Mare Molt mal, molt mal, molt mal. I des d'este llibre vaig començar a llegir-ne més d'ella. Vaig llegir La primera mano que sostuvo la mía, Tuvo que ser aquí, el de Portrait of a Marriage, que ja el vaig llegir en anglès, encara que la traductora és boníssima. Sí. En castellà m'encanta, però volia llegir-la també en anglès, perquè a voltes jo dic, serà que m'està agradant tant com escriu per la traductora Ja. o per ella? Però no, són les dos. No, O sigui, són les les dos són magnífiques. Sí. Sí, jo vaig llegir jo crec que vaig llegir de fet primer el de Retrato de una mujer casada, Ajá. en espanyol m'ha agradat, però el de Hamlet m'ha agradat més. I el de Tenía que ser aquí, crec que és, no m'ha agradat molt. Però tu el de Hamlet sí que l'has llegit en anglès. No, la primera volta el vaig llegir en espanyol, el que passa que ara per a llegir-lo per al club de la lectura, que el vam estar rellegint pues, per apuntar passatges i coses que ens agradaven, el vaig llegir en anglès. I m'ha encantat de les dues maneres, o sigui, és que està molt ben escrit i molt ben traduït, que és molt important. Nosaltres que som traductores som molt benvingudes aquí, Correcte, molt important. correcte. I res, el primer que m'agradaria comentar a mi sobre el llibre, i és una cosa que jo crec que ella deixa molt clar en la història, no volem... Si no l'heu llegit, encara esteu a temps, o sigui, no anem a fer-vos spoilers. Ah, no? Ves? Anem a fer spoilers? No sé, bueno, anem a No veure sé, què a passa. veure què passa. Total, que a mi una cosa que m'agrada molt i crec que és superimportant per a qualsevol persona que el vulga llegir és que tinga clar que això no és una biografia de Shakespeare. Perquè Maggie O'Farrell no treballa així. O sigui, ella agarra un trosset d'història i el que fa és ficcionar-ho. I imaginar com haurien pogut ser els esdeveniments, coses que no se saben, no se sap si va ser així, si va viure així, assà. N'hi ha molt poca informació, en realitat, sobre la vida de Shakespeare. I ella aprofita aquest buit històric per a crear la seva història, per a crear la seva ficció. I crec que això és molt important, perquè per a mi la literatura, l'art, està bé que de vegades parle del que ha ocorregut, però una de les coses més bones que té és parlar justament del que no està, Ja, del que haguera pogut ser, d'imaginar-te un altre món possible, sí, traure'ns un poc de... de la realitat. Correcte. I sí, això me pareix important dir-ho perquè inclús en la pel·lícula ha passat de gent, no sé, del meu voltant, que quan li deia vull anar a veure Hamlet, tots saben que era com la pel·lícula de Hamlet, l'obra de teatre, com tal. Correcte. I jo deia, no, no és això. Correcte. Jo crec que sobretot arran de la pel·lícula encara s'ha creat més un poc aquesta imatge de que pareixia això, però no. De fet, ella en el llibre, un dels trets més significatius és que ni tan sols esmenta una sola vegada el nom de Shakespeare, Exacte. perquè és un personatge que no té tant de pes, per a ella no és el centre de la història, no està parlant-nos de Shakespeare, està parlant-nos de la dona, està parlant-nos del fill, està parlant-nos d'una família qualsevol. De la família, sí. Sí, és de les que li diu sempre el pare. I, de fet, és que si el llegires sense tindre en compte el títol i sense que ningú te contara res, tal vegada no cauries, No, que és ell. correcte, totalment. O sigui que això és el primer que a mi m'agradaria dir, la veritat. I, de fet, un poc comparant en la peli, i a mi això em va decebre. Em va decebre. Sí que li diuen Will. Sí que li diuen pel nom, tia. I això va ser com... Sí, i crec que també hi ha unes escenes en les que estan les xiques, en la pel·li, en les que estan les xiques jugant fora en el jardinet este que tenen i com que no ho diuen, però sí que estan interpretant algunes de les obres d'ell. Hi ha personatges que si Correcte. pares a prestar atenció mencionen noms de personatges d'ell, com que ho deixen un poc més clar, Ahà, també. ahà. Sí. M'agradaria dir també que si heu vist la pel·lícula i no us ha molat molt total, per favor, no per això deixeu de llegir el llibre, perquè no té res a veure en aquest sentit.
perquè una de les altres coses que a mi m'apassiona de Maggie és la seva capacitat de narrar, de com construïx la història, i crec que això cinematogràficament no se pot fer, no se pot fer. Eixa manera que té ella d'anar contant i clavant al lector en la història. Història. Però això també és molt icono, és com mai res pot substituir a un llibre. A mi això me parece Ah, bé. per molt bé que estigui a mi m'encanten les pel·lícules, m'encanten les sèries i tot el tipus de art en eixe sentit, però no hi ha res com un llibre perquè te conta d'una manera que és molt difícil recrear després. Em pareix guai. Però sí que n'hi ha vegades que, no sé, que tal volta pots dir: "La pel·li és millor que el llibre", o "El llibre és millor que", però és que ací el llibre justament està construït d'una manera, la manera com va enllaçant la informació, com presenta els personatges, o sigui, no és una història lineal. Bé, la gent que no l'ha llegit, no és una història lineal, sinó que aconseguix com donar-te xicotets, són com peces d'un trencaclosques, i aleshores el vas construint a mesura que avances en la lectura, i això en una pel·li és complicadíssim, aconseguir-ho. Sí. I a més, ella parla moltes voltes en primera persona del plural, saps? A mi això m'encanta, perquè quan està escrivint te diu: "Y ahora, si viéramos", no sé, m'ho estic inventant, no estic llegint ningún passatge, però diu, el que me referís que és: "Ahora, si viéramos, lo que está haciendo Hamlet en este momento", si viéramos, qui? Tu i el lector i ella, no? És Sí, com és un narrador omnipresent que al mateix temps introduïx al lector. sí, com que t'introduïx a tu en la història també. No sé, Marta, perdó, estic monopolitzant. És que No, m'encanta tant que és que n'hi ha tantes coses que he comentat que no sé què comentar. Estic escrivint els meus apunts que vaig fer per a moltes coses que vull jo comentar. crec que Però que podem començar parlant de quin seria el tema. Per a tu, quin és el tema de li he fet la pitjor pregunta, eh? Quin és el tema del llibre? jo crec que seria més dir la paraula del dol. És Sí. dir, dol perquè crec que és el tema principal en molts sentits, perquè no és només el dol que te pots pensar com a tal, sinó també el dol de veure com una persona en la que igual comparteixes la teva vida canvia, o també com se'n va per a perseguir els seus somnis a una altra ciutat i més en eixa època que no és com dir una relació a distància avui, és més complicat, des de molts punts de vista, no sé, em pareix com el resumen. Jo estic d'acord. Jo crec que, o siga, jo moltes voltes quan, o sigui, per desgràcia, hi ha moltes coses que ja expressa en el llibre que he pogut sentir, i moltes voltes quan estic llegint-la pense: "Esta dona ha d'haver viscut un dol d'algú molt pròxim o d'algú que no ho sé, saps? No Ja, tinc eixa informació. Si no ho ha viscut, encara em crida més l'atenció la seva capacitat de transmetre també eixe sentiment, no? Perquè sí. és que ho explica d'una manera que dius, és que no sé, és ficar en paraules un sentiment que és tan personal i tan profund i tan difícil de contar a l'altra gent que no l'ha viscut o que no ho té, que jo penses que si no l'ha viscut és, és increïble. És encara millor, no? Sí, és de veres. I no sé si el lector, perquè en el grup de lectura també va eixir el tema de una de les persones que hi havia dia insistia molt en el tema del dol i el processa d'una manera. I jo no sé si tu en llitges sense haver passat algo així, si t'identificaries igual, saps? Si t'arribaria igual la Pot ser no, història. pot ser no. És que clar, jo per a mi n'hi ha imatges que són tan poderoses del que ella escriu, jo què sé, quan l'home se'n va i ella torna per ahí, per on ha passat en ell, i pensa com vaig a tornar a desfer eixe camí que saps? O com puc llevar aquestes coses de la casa on ha estat el meu fill, com desprendre't d'eixes coses, que això és una cosa, o sigui, contat així sembla com, sí, mos ho podem imaginar, no? Però ella ho narra d'una manera. Te digo, es que hi ha una frase, ¿no? Que le diu, ¿quieres que nos mudemos a la casa nueva? Tal. Y ella le diu, él no está aquí, nos podemos ir, no? És com, jo he intentat aferrar-me a això, he intentat pensar que ell estava així, però després de tant de temps m'he adonat compte que ell no està. Ja. I és quan pots, diguem, anar-te'n d'allí, no? Perquè no el vas a trobar entre aquest espai. I de vegades és tan difícil com viure això i no sé, és que ho narra tan, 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 tan bé. I des de la perspectiva de diferents personatges, perquè no tracta el dol només per a la mare o per al pare o per a... Sí. Tots els personatges
ho viuen i no sobre el mateix. Cada un té la seua pena i cada un carrega el seu dol i cada un no sé, això em pareix fascinant perquè és com te sents interpel·lat com a germà, com a pare, com a mare, com a Sí, te pots identificar en algun d'ells, t'identificaràs d'alguna manera. I en alguns d'ells també com a que eixa experiència li recorda altres experiències passades, altres persones que han perdut, que també crec que és una cosa que te pot passar quan perds algú. Però bueno, sí. molt, molt fort, molt Sí, fort. a dir que no he fet spoilers reals. Bueno, jo crec que això se sap, no? I bueno, i a part d'això, jo crec que també una cosa que a mi m'encanta del llibre és l'aleatorietat, perquè quan a tu te passen Mm, aquestes coses, tu sempre el primer pensament és: "No sé, que desgraciat soc perquè m'ha passat a mi", no? sí, És com el primer pensament és: "M'ha tocat", saps? I m'encanta com ella narra, justament, que això és fortuït. O sigui, que t'ha tocat a tu i li haguera pogut tocar a un altre, però la vida està feta de circumstàncies que no saps exactament com han arribat ahir o per què t'ha arribat a tu, però és una casualitat, no? Per exemple, n'hi ha una escena al principi, com és al principi del llibre, que el xiquet va buscant ajuda, tal, sí. i que la parlarem també d'ella Esa en escena és el... increïble. Esa escena és que el llibre comença així, i aleshores ja te submergix en eixe mar d'ansietat, de que el xiquet no pot suportar que no troba ningú, no veu a ningú, i és que tinc eixa frase apuntada perquè és que m'encanta quan ell no és capaç de localitzar a la gent y Maggie escriu: no se dio cuenta, pero de camino a casa del médico pasó de largo a la criada, a su abuela, a su abuelo y a su hermana mayor". O siga, realment és com haguera pogut ser d'una altra manera, però ha sigut esta. Però pues sí, eixa escena és increïble. I en la pel·lícula no la fan aixina. No, Que potser hagués pogut ser possible fer-la, o sea, no sé, bueno, això està clar, va ser en deixar el director, però me pareixeria com també cinematogràficament una bona escena. és que ella te la conta que jo és com si Me la l'haguera vist en el imagino. cine, perquè Sí, ella narra d'una manera que tu estàs veient l'escena, sí. estàs veient l'escena. Sí, Bueno, i per als més romàntics, no us penseu que tot és dol en esta història, també n'hi ha una història d'amor, sí. que és prou rellevant i prou important. Sí, la història d'ells, la part en la que conta com s'enamoren i com comencen a trobar-se i tot, crec que esta també la comentarem, que a mi m'ha agradat molt una escena en la que, conta que estan tinguent sexe, que també ho conta d'una manera supercinematogràfica, Correcte. perquè, bueno, jo tinc ací la nota, en anglès, perquè m'he llegit en anglès, però com conta, en l'habitació en la que estan, que és com on tenen les pomes, Sí, no, com s'estan manejant i com, no sé, ho fa d'una manera en la que t'imagines perfectament en el teu cap lo que està passant hasta que te dones compte de lo que està passant, no? Però ja estàs veient-ho des del principi, me pareix molt xula. I també com la connexió que tenen entre ells, com ella sap identificar quan ell està passant per un mal moment, com conta, això me pareix molt xulo, com conta que ell està passant per una depressió. sí. Com diu que ja no se pot alçar, que arrastra els peus quan té que anar a caminar I i com ella sap que per a que ell millore ha de deixar-lo anar, sí, saps? Això també és com eixe amor de saber que has de prioritzar a l'altre sí, per a que estiga bé, perquè tu no el vols mal, tu el vols bé. exacte. I això que bonico és. I com que ella també diu antes, diu algo com per primera vegada en la seva vida no sabia què fer per a millorar, bueno, que després li tornarà a passar en el fill, no, però no sabia què fer per ajudar a l'home, perquè ella no ha mencionat el poder este que té de veure a les persones d'una manera més profunda i tot, i en eixe moment ella ha estat d'una manera tan oscura que ella no sap què fer i per això decideix el que tu dius, deixar-lo anar, que m'ha paregut molt bonic. I això, bueno, has gastat la paraula poder, jo no la gastaria, no? Ja. Perquè és una cosa que també comentàrem, jo és que d'això tinc una opinió molt concreta, no? I no crec que ella tinga un poder, sinó que simplement és com hi ha persones que tenen, pues una manera d'entendre la realitat diferent a altres, no? Sí, I per a mi no toca a mi és que no m'agrada molt el realisme, no sóc una persona fan del realisme màgic o de la ciència-ficció, no és el tipus de llibre que a mi m'agrada llegir i crec que no és eixe llibre, o sigui, no és un llibre així.
No és que n'hi hagi sí una cosa de ficció, no. Simplement és que són millor els instints més bàsics, més primitius, més el Sí, retorn a les teues sensacions, a la natura a també. pensar en tu en el teu cos, no, que esto és el ioga, els mantres, no, i crec que va més per ahí que en una espècie de Sí. ciència-ficció. De matxa. De fet, en una entrevista que vaig sentir de l'autora, ella diu que parla molt dels llenguatges perquè William té escrit i per això és, pues, escriptor i tot el que fa després, però ella domina molt el llenguatge de la intuïció i el llenguatge de la natura i cada un té la mateixa, o sea, té una importància en diferents llenguatges que se complementen al final. I ella és molt de això, intuïció, de també natura, de saber estar pendent de lo que sent el cos, no sé. Em pareix bonic això. I crec que això també és un debat que vam tindre, no, sobre la figura d'ell, sobre si ella, en el club, dic, sobre si ella era molt permissiva. Per a mi el llibre és clarament feminista i crec que presenta a Agnes no com una dona dèbil, somesa a ell, sinó tot el contrari, com una dona molt intel·ligent, una dona a qui realment l'opinió de la resta no li importa, a qui li importa el que ella sent, el que ella pensa, el que ella intuïx. No sé, crec que és la figura d'ella és clarament una figura Sí, feminista. i sobretot si també ho fiques en l'època en la que passa tot això, ella és jo crec que és prou transgressora per eixa època, segons ho conta en la història, i de fet l'autora també diu això en les entrevistes, com que ella volia portar la figura d'Agnes a la vida, en el sentit de que a vegades s'ha dit d'ella sobre la dona real, no, de William, que era una persona que no sabia llegir i escriure i com a que la feien de menys per això, i ella volia donar-li la importància que va tindre en la vida d'ell, i de fet per a crear el personatge ha buscat molt de la història real, diguem, però també ha buscat molt el personatge com William podria haver fet la figura de la seva dona en les diferents obres de teatre que ha fet. Ah, mira. Crec que en la de Hamlet era Ofèlia i com que ella sempre ha volgut, o almenys és la intenció que deia, crear uns personatges femenins molt, molt forts. Perquè és que la història està plena de personatges femenins forts. De fet, quasi els homes són Secundaris. secundaris perquè el pare de William És deplorable però la mare d'ell que l'ajuda, pues, a parir, la germana la que també té una relació molt important. i també veig, per exemple, eixe germanament entre dones. Per exemple, en qualsevol altra història podria ser que la sogra, no? És com, la odiem, tal. I efectivament, al principi, En principi sí. però al principi la sogra sí que mostra una reticència cap a ella, perquè ella se la considera una bruixa, un tal, que a més és algo històric, no en el personatge d'Agnes, sinó de totes aquestes dones que vivien més en la natura, que de sobte eren bruixes i les cremem també, Sí, no? O sigui que existia això en el pensament col·lectiu. I sí que la figura de la sogra al principi la veu a ella així, però com les dones, perquè això és un missatge que clarament se transmet en l'obra, com les dones davant de l'adversitat i davant de la situació difícil s'unixen, se't fan costat, estan juntes per a tirar endavant, són les que tiren del carro, les que estan en la casa, les que cuiden el fill, les que ploren el dol, sí, les que se donen suport, les que s'agarren de la mà, les que... sí. Sí, y también me parece bonito en la manera en la que ellos dos reconecten después, que al final es en el tema de És a través del dol. a través del don, ¿no? Del part, després del don del final del llibre i com s'entenen un a l'altre perquè al final les dos han viscut un poc la mateixa experiència i me pareix molt, molt bonic això. Sí, i com per exemple la germana d'ell també sent admiració cap a d'ella, no? És Sí, com que també això fa posicionar-se al lector en eixe punt de vista. T'ajuda a veure que no està fent de menys a Agnes, sinó els personatges de la mateixa novel·la l'aprecio. l'aprecien, la miren, li tenen por, en el sentit este que ella és una cosa, és com un ent, és preciosa, no? És molt guapa i és com un poc sobrenatural, però l'admiren. No? És Sí, com busquen agradar-li també, no? I això, no sé, jo crec que això és també molt important en en el en llibre. el llibre, sí. Sí. Què més? També un moment que me trenca el cor, que crec que també comentàrem, és cap al final del llibre, quan la germana de Hamlet, Judith, li diuen a la xiqueta, Sí. com a que, bueno, quan ja ha passat uns anys i tots diuen com seria ella, Ah, sí. i quan ella diu si el pare realment no està tornant a veure-los perquè no vol veure no, a Hamlet.
I sí, em pareix molt trist. que és una volta més una manera de veure una altra manera d'enfrontar-te al dol, no? Perquè n'hi ha qui s'enfrontaria tal volta mirant tots els dies a la filla perquè li recorda el fill, i n'hi ha qui no pot suportar eixa visió i per això decidix, no? I aleshores totes ixes pors també de la xiqueta, saps? Sí, Perquè és com, i si mon pare no vol vindre perquè jo me parec al meu germà? sí, És que eixa manera de és tractar fort. el dol i dir: "És que sí, és que és possible", no? I no només ja no saps com relacionar-te, perds un poc la capacitat de relacionar-te amb la resta perquè tens tants fantasmes dins del cap, tens tant de dol. Mm. Tant de dolor al final. I també, de fet, d'això va un poc el final, no? Jo crec que el final és entens que ell potser no estaríem d'acord en com ho ha fet o no, perquè desapareix de la vida, de la família i tot, però que ell realment el que em demostra ell és que estava portant el dol, o sigui, també ho estava passant mal per el fill, però ho estava transformant d'una altra manera i estava, com diguérem, donant-li la vida al fill de l'única manera que podia, que era en una obra de teatre. Exacte, superant la realitat, que és el que, mira, com hem començat, podem tancar. Sí, Superant la realitat, no?, i ficcionant el que ja no pot ser, no? I crec que això és també molt bonico. No sé, a mi és que m'encanta. Jo la recomane qualsevol llibre d'ella, per favor, llegiu-lo. No sé si farem més clubs sobre algun llibre d'ella, jo sí, jo demà vull fer un altre sobre pues qualsevol. tenim que compensar, tenim que variar un poquet, però en algun moment segur que sí, perquè jo vull llegir el de la mano que estuvo la mía, com Ajá, se diu? ajá, la primera mano que sostuvo la mía, crec que Eixe és. últim me'n deixes perquè també diuen que està molt bé. Jo és que ella, no sé si a tu te passa, Marta, però els personatges és com si els conegueres, tia. Jo és com si jo penso en els personatges estos quasi com si foren amics meus, t'ho promet, t'ho promet. O sigui, és en els pocs llibres que me passa això, perquè és que descriu tant, però no són descripcions avorrides, són unes descripcions tan psicològiques Ja, que al final jo penso en els personatges i és com el conec. sí, o sigui, podria parlar d'ell. Un dia me passava que anava parlant amb ma mare també d'un altre llibre d'ella i anàvem les dos ahí com rajant d'un personatge. I jo dic, és que és com si parlàrem de, jo què sé, de Pepito el forner, saps? Vull dir, ahí estàvem les dos, és que tu te creus lo que ha fet? I mira-lo perquè Això està guai. Sí, i això també és una cosa que comentic, com a que jo no sóc molt de llibres amb moltes descripcions, que perquè a vegades, òbviament, n'hi haure, però llibres excessivament descriptius, no. Però, perquè a vegades m'avorreixen, la veritat, sent sincera. Però este és que està tan ben descrit. O sea, no n'hi ha algo que me puga botar, que me passa en altres llibres. I en estos estan tan ben descrits psicològicament o l'escena de manera cinematogràfica quasi, que me fa tindre interès, està ben escrit, és un llenguatge bonic, no sé, m'ha agradat molt. bueno, jo crec que si després d'açò no vos en convenço per a llegir-lo, ja no ho fa ningú. Som un club de fans de Mario Party, així, en este Tot, podcast. total, total. I ara, què estem llegint? I, bueno, Marta, jo crec que podem parlar un poc del que estem llegint. Sí, Bueno, jo del que ja he llegit, vale. però Del comença que tu. s'ha acabat. Sí, però comença tu. Bueno, jo estic llegint el llibre de Club de lectura, el de Ana Sí, sí. Domingo, i jo diria, què puc comentar perquè no me dona la vida per a estar llegint més coses. I bé, m'estic llegint el llibre el del Club de lectura, però l'últim que me vaig llegir entre mitges de rellegir Hamlet i començar este va ser el de Hankan de la classe de griego. Ah, sí? Tu te l'has llegit? Tia, no, tu saps que en l'anterior episodi i en el meu top 1 estava el de Han Kang, Sí, però no este. Este no l'he llegit. L'he vist molt, estiguen molt famós, perquè els més famosos són este i el de la vegetariana. sí. Jo m'he llegit l'altre. I bueno, pues conta'm. Me l'he llegit perquè tu me l'havies mencionat, també tinc, la meva cunyada també me l'havia mencionat i a la gent li sol agradar molt, vaig veure que era com d'un professor i vaig dir, pot ser que m'agradi, perquè la vegetariana no me llama tant l'atenció. És que t'has de llegir el que te vaig dir jo. Ja, però és que he de dir, o sea, m'ha agradat. Li he posat 3 estrelles de 5 en Goodreads. Ui, mala Però nota. ja sabeu que jo vaig posar 5, entonces no està tan mal. Ui, Jo ui, poso ui. 5. És com una mitja. Home, tia, però això és un 6 sobre 10, eh? Ja, és que jo mai poso És roïn, eh? màxim. És una mala nota. És No que m'agradaria un 6. m'ha costat connectar amb mi. O sea, el vaig com començar, el vaig abandonar, vaig girar, no sé, m'ha costat connectar. Al final la història, ara pensant-ho, m'ha agradat, me pareix bonico, com... És que, clar, si no l'he llegit, però bueno, com Però cada, vull que me'l deixes perquè... cada personatge té com sentimental com físicament, per així dir-ho, i com se complementa. Parla molt del llenguatge, crec que te pot agradar en aquest sentit, de lo important que és el llenguatge i quan el perds, quan perds la capacitat de parlar,
o d'expressar-te com tot el que te passa per dins i eixa frustració, és que no sé, me pare És dur? no sé, no, és que Diries que és un llibre gris? sí, com trist, però un poquet, quina era la paraula que gastava? Tendre al final, que últimament estic batent eixa paraula. No sé, m'ha deixat un poc, pues això, 3/5. I jo crec que no sé apreciar com ese tipo d'escriptura. No sé. No és que no sàpigues apreciar, és que potser simplement no t'agrada. Sí, o sea, és que és això, no te puc dir no m'ha agradat, però no me donen ganes de llegir-me un altre seu, de moment. Crec que necessite un temps. Però el volia llegir perquè també crec que en algun moment parlarem de fer poc sobre... Ella, sí. Sí, perquè té Premi Nobel, no? Sí, sí, Llavors sí, i sí. tot. I dic, bueno, vull tenir un poc de coneixement sobre el que estem parlant. Bé, bé, pues un 3/5. Jo és que a mi el que vaig llegir d'ella, que era el de Imposible decir adiós, me va encantar. O sigui, me va parèixer un llibre increïble. Però he de dir-te, he de confessar, que quan vaig anar a comprar-me el de Imposible decir adiós, estava el de la clase de griego per allí. I me'l vaig llegir per darrere i tal, i vaig dir: "Ugh, no". No, I agarré l'altre. vale. I vaig agafar el d'Impossible decir adiós. Però igualment me'l vull llegir perquè m'agrada tant el d'Impossible decir adiós que m'agradaria llegir-ne algun altre d'ella. Però és cert que no l'agafi, saps? Vaig dir: "No". Ja, ja. Pues igual tinc que llegir jo eixe més avant, però no Ara, sé. i jo crec que necessite, perquè també que estem llegint de Encantado Bingo, jo, per favor, que algú me recomani en comentaris un llibre d'alegria, de comèdia. Jo, mira, entre un i l'altre m'he llegit La felicitat conjugal, que no és un llibre d'autoajuda, per als que esteu casats. És un llibre de Tolstoi. I no sé, bueno, Marta està veient-lo així, no és Anna Karenina, no és Guerra i Paz, vull dir, és un llibriu És un totxo. que te'l claves en el bolso i en un ratet el tens. Vale. Però sí que és de veres que és molt rus, saps? És la típica història aixina de prínceps russos, que gent rica, que, saps? Típica història aixina que nosaltres tenim més prop totes estes històries victorianes, un poc de Bridgerton, saps? Sí. Però en versió russa, Vale, saps? no m'ho Bridgerton. No. Ah. No, però a més sé de què va. Vale, vale. No, però sí, també comentàvem així ja. No, si no tinc Netflix. Total. Però bueno, per a la gent que a lo millor se motiva a llegir-lo si dic això, saps? Estic així. Sí. Però sí que és cert que va un poquet d'això, no? És una xica jove que s'enamora, pareix, d'un que era amic de son pare, també ric, que li treballa o té unes terres i va a parlar en elles i se fan tés, coses d'estes, no? Però això és com la història que ho envolta, però en realitat el llibre, com tots estos bueno, no sé, jo és que la meua imatge, no sé molt de literatura russa, la veritat, Tampoc. però la meua imatge sempre és com eixa profunditat dels autors russos, de parlar dels sentiments i de com evoluciona eixa autoreflexió, sempre són com molt autoreflexius. I és un poquet d'això. Aleshores, el llibre parla de l'amor i de com l'amor evoluciona. Que el teu amor de joventut no pot ser el teu amor de maduresa i que la vida va passant per diverses etapes i bueno, i també està en la relació el saber distanciar-se i el saber trobar-se, i els dos personatges ho enfoquen de maneres distintes perquè ell, diguem-ne, a este llibre anem a dir que molt feminista no és. Ell és més madur i entonces ell ja ha viscut això i sap, però tampoc seria masclista, o sigui, és com que ell ja ho sap i ha passat per allí, entonces, en certa manera, la comprèn o pot saber que això no va passar, té més com una certa estabilitat mental i ella necessita descobrir coses perquè ella encara és jove. Claro, també la diferència d'edat. Claro. I entonces, i ell ja li ho diu quan se coneixen, li diu, jo crec que tu vas a necessitar, pues, diferents coses. Diu, no, jo estic superenamorat, no? Són com totes les fases de l'enamorament. Després, efectivament, ella necessita anar, perquè és el típic dels pobles estos russos, no? Que viuen com allunyats de les grans ciutats, allí en els seus palacetes o el que sigui això, i ella acaben anant com a la ciutat. I ella allí pues, descobreix una nova vida, una nova manera de relacionar-se amb les persones, li agrada sentir-se... Que li agrada els homes o algo. Claro, li agrada sentir que ella té capacitat de, no sé, d'agradar a la gent, de relacionar-se en uns, en altres, en dones, en homes, en qui siga. Claro.
I ell se distancien, i entonces ella també això com que li fa molt de mal, perquè clar, al final se sent culpable, perquè és en l'època, entonces ella se sent culpable de tot això que està passant, però després, diguem que aquest amor també torna a canviar i també són capaços de parlar les coses i en certa manera és com trist i bonic alhora, saps? Perquè és com l'amor canvia, però al mateix temps has d'assumir que canvia, saps? I que aquest amor que tu vivies ja no és, i que ara és este. I este pot ser un amor més enfocat als fills, o pot ser un amor més enfocat a cuidar-nos, o pot ser un altre tipus d'amor, però no No és eixe amor passional ahí del principi, quan correcte. ja. Bueno, és que això és la vida real. Sí, Però, és que sempre són com llibres de la vida real, però saps? no és un drama, entonces. No, no és un drama, no No, és un però que drama. sigui que últimament esto drames. No, este no és drama, Vale. este no és drama, però sí que és que, clar, te deixa un poc el regustet eixe de dir, no sé, saps? Tampoc vols que el teu amor es convertisca. En cariño no és. Claro, saps? I en certa manera és com la vida, un poc, saps? Podríem dir que no, però no sé, ja t'ho diré quan tinga 75 anys, però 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 no, estos se mueren antes perquè, saps? claro, No esto n'hi ha que también. no n'hi ha que esperar tant. Però tu saps, no sé, està molt ben escrit, clar, és Tolstoi, que anem a dir. Ja. No sé, m'ha agradat. Sí que el recomane, és curtet, és així ràpid, no és el llibre de la meva vida, no és perquè són sempre estes històries, no? O sigui, Ja. és com un poc sempre s'assembla en eixe sentit, no sé. Jo volia preguntar-te, per tancar el capítol, no sé si has anat a veure la peli de Com ves borrascoses, No, però has llegit Com ves borrascoses? no, Vale. o sigui que no puc parlar Ja, molt. no podem parlar mal d'ella. Tu sí? Jo he anat a veure la peli, no he llegit el llibre, tinc el llibre ahí de m'abuelo, d'estos enquadernats, és de les Barbies a casa, que l'home tenia com una col·lecció com de clàssics i el tinc ahí, però me recordo que el vaig començar fa no molts anys quan era adolescent i no, i el tinc quasi en València per a llegir-lo i el tinc superpendent, però vaig anar a veure la peli, jo no sé, perquè diuen que és com un poc un fanfic, saps el que és un fanfic? Que és un fanfic. Com esas històries que escrivia la gent d'internet, imaginant-se, jo què sé, pues que jo m'enamore del de One Direction. Ah, ja, i ell Ja. te coneix i Vale, tal. pues és com un fanfic o lo que s'imagina la directora, que és Emerald Fennell, que també és actriu, que és prou coneguda, quan ella va llegir la història d'adolescent. Lo que a ella Ah, li haguera agradat, diguem, que passara. i no és realment No, el llibre, no no ho ho saps sé perquè perquè no no l'he l'has llegit, llegit. però me va parèixer una pel·lícula un poc túrbia. I deixes el tema obert per a quan la vegues en tornem a comentar o per si algú vols deixar un comentari diguent-nos l'opinió. No puc comparar-lo en el llibre, però així d'ahir com dient, hi ha una part molt bonica de la història, però ara arriba un moment que vaig dir, què passa tot això? O sigui, raríssim, me va fer desconnectar-me un muntó de la pel·lícula. Ara, és guapíssim perquè al final, no sé, És Margot Margot Robbie. Robbie i Tony Yen, Jacob Elordi, pues estan guapíssims. Però la fotografia molt xula, o sigui, visualment, les imatges que ixen, super ben fet. Però la història, un poc. És que no m'he cridat l'atenció, la veritat. Com les borrascoses i llegir-me el llibre... Bueno, Ho veig llunyà. No sé, ara ja t'ho dic, necessito com no, això ara mateix no. un Eixe és com més canvi, dramàtic. necessito un canvi i algo lleugeret, ara quan acabem aixina. Sí. Bé, doncs fins ací jo crec que el capítol d'avui hem fet un poc actualització, repàs de Hamlet, un poc una volta més, jo crec que ja tenim bé de parlar de Hamlet. No, el pròxim dia més. I del que estem llegint, prometem intentar tornar un poquet amb més freqüència de gravacions, ara que estem un poquet més tranquil·letes, anem a intentar-ho. Sí, Podem. ha sigut difícil, però estem, seguim i esperem els vostres comentaris Sí. i fins al proper episodi. Adéu, gràcies.